Sagunt mai descansa. Governar-la requereix dedicació constant. Implica treballar de valent amb l'objectiu de seguir fent d'ella una ciutat equilibrada i amable. Som una ciutat cultural i territorialment diversa. El diàleg amb agents socials i polítics és fonamental. Quan hi ha que defensar-la davant d'altres administracions, precisa d'un lideratge ferm i resolutiu. Compromís ha sigut peça clau en el desenvolupament de Sagunt. Volem continuar tenint un paper protagonista en l'establiment de polítiques transformadores al municipi. Són molts reptes que venen i que cal abordar. Garantir l'accés a la vivenda, enfortir els serveis públics o generar les condicions oportunes per a la creació de llocs de treball de qualitat. Compromís és la garantia per aconseguir aquests objectius. Amb la teva confiança serà possible.